La bellesa canviarà el món. Salvarà el món. Salvarà el món. Si estem parlant d'una bellesa que salva el món, la bellesa màxima és la de la vida que s'entrega per amor. En Ratzinger deia, quan va venir a Barcelona a consagrar la Basílica de la Sagrada Família, deia, la bellesa és la més necessitada de l'hombre. A quants adolescents, encara que no siguin conscients, la imatge els importa tantíssim que els afecta i els hi provoca tantes malalties, no? Tantes patologies. No? Totes les imatges que nosaltres percebem ens poden fer molt de bé o ens poden fer mal. No? Per poder percebre la bellesa cal mansetut, no? I cal parar-se i cal fer silenci. I després també cal una actitud que és la contemplació, no? Que és una mica més enllà de la mirada, perquè jo puc passar i puc mirar, però potser no estic veient-te. Bones, aquí estem de nou. Benvinguts a l'Escalinata. Soc l'Elisabet. Soy Iago. I avui parlarem de la bellesa de la creació, de la bellesa majúscula, bondat, veritat, i per això hem portat a la Carla Vidal, que ha estudiado educación primaria, humanidades, un máster, está empezando un doctorado y viene aquí a hablarnos de este tema. Qué regalo que estés aquí. Igualment. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-me i per poder compartir aquesta conversa d'un tema que a mi m'omple el cor, que és la bellesa. Y creo que también es un tema súper actual. Es decir, hoy en día se habla de lo bonito, que si los filtros para que sea más bonito, más atractivo, pero a la vez que siendo un término actual creo que es un término que no se entiende bien, ¿no? Y antes hablábamos un poco de qué es la belleza y yo mismo decía, ostras, pues igual nunca he entendido en profundidad el concepto, ¿no? Como que la belleza quizás s'ha d'emmascarar o s'ha de maquillar, però potser nosaltres creiem que la bellesa està molt més... O sigui, és natural, no? La bellesa natural. Però no només de la persona, sinó de totes les coses. No sé, tu ens ho explicaràs. Sí. No nosaltres. Nos miras con cara de... no sé. No tienen ni idea. No, por supuesto que no. No, es broma. No, yo, si quieres empezar presentándote un poco y hablándonos de estos títulos, sí, nada. No, però presentándote quién eres i... Sí, d'on vens, d'on ets. Sí. Jo una cosa que sempre dic és que soc del Masnou i això és important després per parlar de la bellesa, per la ubicació, pel fet d'estar al costat de la platja i per totes les sortides de sol, postes de sol que això comporta. I, per altra banda, després, doncs, soc professora. O sigui, a mi el que em defineix, a part de ser filla, moltes altres coses, però el que em dedico és a ser professora. I jo tenia molt clar que m'agradava molt la docència, m'agradava molt explicar allò que m'agradava investigar, i per això vaig fer educació primària, tot i que vaig estudiar un batxillerat científic, no? I això tothom diu, però per què? Bueno, perquè deia, mira, amb educació primària podré explicar tot als meus alumnes, no? Però a la carrera vam tenir una assignatura d'antropologia que em va captivar i llavors a partir d'aquí vaig dir, això de les humanitats, això de l'home, anem a aprofundir. I llavors a la UIC, que és on vaig estudiar jo, hi havia un doble grau i vaig poder fer l'Grau d'Humanitats i vaig estar a una escola treballant com a professora de català, literatura, i ara estic començant un doctorat. Vull dir que la vida dona moltes voltes, però sí que el tema de la bellesa sempre ha sigut un tema, una sensibilitat especial, no? Un do que se m'ha donat i que quan pensava, no, amb el tema de la bellesa de petita, jo si miro les meves carpetes de fotos, no eren tant selfies d'adolescentes, sinó hi havia moltes de fotos de fotografies de flors, del paisatge, dels insectes. Quan anàvem de viatge amb els meus pares, on està la Carla, no? La guia, però on està la niña, no? I estava ja amb una foto a un insecte, però mi mare, però este és un insecte, i jo, ja, però és que mira que maco, mira quins ulls, mira, doncs quina bellesa, no? Wow. I d'aquí tot aquest interès per la bellesa, especialment de la creació, però a través de les humanitats, no? Doncs la bellesa de la literatura, per exemple, no? Que això és una cosa molt important també a la meva docència, la bellesa de l'art i també la bellesa de les persones, no? I la gran bellesa, que al final és Crist, però això ja ho anirem comentant. Decías antes también, mientras hablábamos, lo acabas de decir, tu amor por la naturaleza. Y la importancia que tiene para ti, que eres del Masnou. Si puedes hablar un poco de eso, como desde pequeña, como que te ha llamado la atención... Sí, jo sempre, bueno, com una sensibilitat especial, no? Deia abans Iago i pensava, jo recordo de petita, i encara ho segueixo fent quan em llevo,
El primer, donar gràcies, no? Però anar a sortir a la terrassa, llavors veure el cel. Clar, cada matí és impressionant, perquè cada matí és diferent. I els colors, bueno, si mirem la creació i mirem com surt el sol o com es pon, és impressionant veure la paleta de colores, que avui en dia està tan de moda, no? Si esto combina, no combina... Doncs clar, el cel ja està fet perfecte, perquè sempre és bonic. I davant d'això, que sempre ho explico, no? Davant d'una posta de sol, tothom, sigui qui sigui, vingui d'on vingui, faci el que faci, ens quedem meravellats i diem, uau, què és això, no? O sigui, això que se m'està regalant ara avui en dia fem moltes fotos, no? Perquè ens pensem que ho immortalitzem, però el millor és poder-ne gaudir. Llavors, això jo crec que ha sigut una cosa que m'ha marcat molt. I llavors també a la Facultat d'Educació, quan jo estudiava, vaig ser becària d'un grup de recerca sobre sostenibilitat. I moltes vegades jo crec que s'entén malament, no? Que la cura del planeta és reciclar. Yeah. I quan vaig estudiar Humanitats em vaig adonar, o jo considerava i ho tenia com, això està segur que ha de ser així, i això ho vaig fer en el meu TFG, com la bellesa havia de ser una motivació per la cura del planeta. I especialment per nosaltres, no? Com a cristians, que podem veure la bellesa com un pla d'amor del Senyor, com un projecte d'amor del Senyor, que ens ha regalat. Llavors, si veiem que hi ha un regal que ens fa el nostre pare, que ens estima, com no l'hem de cuidar? I que a més és preciós. Una mica d'aquí. Sí. Quan comentaves el tema del doctorat, puc preguntar-te quin doctorat faràs? És un tema diferent, és el tema de la imaginació, el meu doctorat, en relació amb l'educació moral. Però, bueno, la bellesa sempre està arrelada. No, i és veritat que sí, no? Una imaginació bella porta a una vida bella, a una vida plena, no? I com totes les imatges... Bueno, no, sí, té relació, Perdó, sí, Eli, molt bé. Com totes les imatges que nosaltres percebem ens poden fer molt de bé o ens poden fer mal, no? I a vegades avui en dia el tema dels filtres que dèiem, no? O quantes vegades volem agafar imatges o pensem que no ens afecten. No, això és igual, perquè jo no visc així, però va calant al nostre interior, no? I avui en dia és evident que quants adolescents, encara que no siguin conscients, la imatge els importa tantíssim que els afecta i els hi provoca tantes malalties, no? I tantes patologies, no? I per tant, que important és relacionar-nos amb imatges belles, que han de ser autèntiques, no? Si al final la bellesa no és res més que la realitat mateixa. No cal grans coses, sinó tenir una mirada molt fina cap a allò que tenim, no? O sigui, una cosa, ho intento explicar en català, a veure si soc capaç. Sí, no en castellà. No, pero dius, ¿no? Una mirada fina sobre la naturaleza, sobre la realidad a veces, y nosotros, justo que somos psicólogos los dos, vivimos en una sociedad como que exagera tanto los rasgos bonitos, bellos en las fotos, ¿no? Y todo tiene que ser espectacular, unido a un ritmo como muy... frenético. Sí, muy frenético, que a veces, o sea, igual para percibir la belleza hace falta parar, ¿no? O sea, y a mí me pasa a veces que ves una puesta de sol un día y de repente te sorprende y dices, ostras, pues si lo podría ver cada día, pero no me doy cuenta, o paso por aquí cada día y no me había dado cuenta de lo bonito que es esto tal, ¿no? Entonces, que sí que es verdad que descubrir la belleza quizá es sencillo porque solo hay que pararse y mirar, pero vivimos en una sociedad que no ayuda a eso, ¿no? Y quizá por eso es sencillo, pero es muy difícil, no sé, si... Sí, estàs en lo cert, no? Per poder percebre la bellesa cal mensatud, no? I cal parar-se, i cal fer silenci. I després també cal una actitud que és la contemplació, no? Que és una mica més enllà de la mirada, perquè jo puc, el que dius tu, no? Iago, jo puc passar i puc mirar, però potser no estic veient-te. No? O sigui, jo vaig pel carrer i miro coses, però després no sé ni si l'he vist, si no t'he vist, si he passat per aquí, si no he passat per allà. I és molt maco perquè filòsofs defineixen la contemplació com una mirada amorosa, no? O sigui, com mirant estimant. Clar, quan nosaltres parlem d'estimar, no? I això ho deien ja els clàssics, estimar és voler el bé de la persona que estàs estimant, no? L'amor és voler el bé de la persona que estimes. Si tu mires tenint en compte que tu vols el bé d'allò que estàs mirant, no? I que, per tant, no ho vols posseir, perquè quan tu estimes algú no el vols posseir, no? El vols també lliure, vols deixar-li un espai. L'actitud canvia radicalment, perquè davant d'allò que estàs mirant et surt la gratitud, no? El que dèiem de la posta de sol, no? Jo la miro, em meravello, però
bueno, i surt una pregunta, no?, també de, i això d'on surt? Jo no ho he fet res per mereixer, no? Per tant, surt una gratitud i un agraïment. I una gratuïtat, perdó. O sigui, clar, és el que dèiem, no he fet res per mereixer-ho. Llavors, davant d'això, jo com em poso davant de la vida, no? I per això la bellesa, una de les coses que es diu, és que commou. Que commou és que et porta a moure't. I et porta a moure't perquè o vols allò de l'altre i, per tant, ostres, aquesta persona, no? Abans dèiem que la bellesa no només és la creació, és una de les vies. De fet, això el Consell Pontifici de la Cultura, el 2006, va fer una reunió i va dir, escolta, la bellesa, avui en dia, en un món que la veritat és relativa, en un món on la bondat està totalment desarraigada de la caritat, la bellesa és un punt d'unió. És un punt d'unió perquè és el que estàvem dient abans, no? Davant de la bellesa, tothom es meravella. Sempre hi ha una assombro, no? En català és una sorpresa, que és més maco potser l'assombro, no? Una admiració, no? Això que et porta a preguntar-te, no? Com se m'ha donat? I com que aquesta pregunta és igual a tothom, hi ha un diàleg possible. Perquè ja no és que això, davant d'una posta de sol és preciosa. Tothom diu que és preciosa. I pots posar-li més filtros perquè la tonalitat es noti més o menys, no? Però tothom té aquesta primera impressió. I després per això també l'art, la literatura i també les persones. Quan tu veus una persona que fa un gest bell, en el fons et mou també a voler això d'aquesta persona. Per això també és important tenir referents, no? En el món educatiu, però en tot. O sigui, poder veure gent que et porti a moure't per poder també millorar, no? Al final. Em recorda tot això a la frase que hem comentat abans de Dostoyevsky, si no m'equivoco, que deia que la bellesa canviarà el món. Salvarà el món. Salvarà el món. Sí, això. Sí. Sembla com una frase... mítica, no? De perfil de... Sí, de post d'Instagram. Sí. Però què significa? És una imatge, és una frase... De fet, en el llibre de l'idiota està en pregunta, no? Però això és un altre tema, no? Però... En el llibre de? El llibre es diu L'idiota, del llibre de Dostoyevsky. Vale. I és una frase molt esperançadora, no? Perquè si estem parlant d'una bellesa que salva el món, no pot ser una bellesa de moda, ¿no? Esta temporada se lleva esto y la siguiente no. Sinó que ha de ser una cosa que tingui una eternitat, no? I si salva el món, quina és la bellesa en majúscules que pot salvar el món? Doncs una persona que es va encarnar, que això ja ho heu parlat en altres capítols, no? I ara podeu posar remítete a este altre capítol, no? Però una bellesa que és Crist mateix, o sigui, Déu mateix que s'encarna, es fa persona, dona la seva vida i ens salva. Quan el món conegui aquesta bellesa es podrà salvar. I a la vegada, i després tornem al tema de la bellesa de Crist, no? Perquè en la creu, tot i que en el Salm 44 no digui que Crist és el hombre más bello, en la creu no hi ha un rostre bell, com l'entenem avui, de perfecto, no? Con el make-up o el... No, és una bellesa desfigurada. És un cos totalment entregat. Però és que justament la bellesa més autèntica és la d'una vida que es dona per amor a una altra. No? Que potser és el que dèiem al principi del podcast, no? Què és la bellesa? Pues la bellesa màxima és la de la vida que s'entrega per amor. Llavors, quan nosaltres reconeixem això, no? I potser ja hem tingut aquesta experiència de reconèixer que la bellesa ens ha salvat, no? Jo tinc aquesta experiència, a mi la bellesa m'ha salvat, la bellesa de Crist, la seva vida m'ha salvat. Per tant, és esperançador perquè pot seguir passant, i a la vegada és un reclam cap a nosaltres, de dir, escolta, tu, que has tingut el do, el regal de conèixer aquesta bellesa, com et poses en el món? Com fas que el món conegui la bellesa? Llavors, és una frase en futur, però si la pensem bé, ja és en present. O sigui, Déu ja està, ja ens ha salvat, ja salva avui. No? Per tant, o sigui, és maco, no? El fet que el clixé, quan l'entenem bé, diem ostres, si a mi ja m'ha salvat, com faig perquè aquesta bellesa arribi a tothom? Vale, o sigui, per entendre-ho, perquè potser sempre hem associat la bellesa a lo que veiem amb els ulls, o sigui, l'aparença física o de lo que veus, no? Els colors, l'harmonia, tot això, no? Però pel que comentes, no et refereixes a això, sinó pot ser que et refereixis més aviat a la bellesa de les accions. Bueno,
és una mica tot conjunt, és a dir, la bellesa es veu, es mira amb el sentit de la vista. O sigui, això no es pot deslligar, no? Necessitem la part sensible, sabem que coneixem a través de les coses que tenim al davant, de la sensibilitat, no? Però la bellesa no només queda en una primera fase de quin color més bonic. Sí, en una patata, no? O les olives que dèieu l'altre dia, no? Sí, és el color verd i són molt bones i són molt gustoses, però hi ha altres realitats que impliquen una mirada més profunda. Llavors, la bellesa, entesa com per Santo Tomàs, no? És allò que quan ho veus ens agrada, no? I què és allò que ens agrada? Doncs allò que també, a part de ser vell, hi ha una part que té de veritat, una part que té de bondat i una part que té d'unitat. Que això són els tres transcendentals, 3, 4, que hi ha tot un tema filosòfic que podem fer un altre capítol, però al final una peça de vestir és bella, perquè hi ha una part de veritat, la podem conèixer, té una funció, és bona, és agradable, pot quedar-me bé, això és una bellesa que també és bellesa, però quan anem més enllà, i per exemple doncs parlem d'una vida que és bella, ja no només és el físic de la persona, sinó és com aquesta persona viu amb una coherència, fa accions bones. El que dèieu també en altres capítols, no? Es qüestiona la seva vida i la viu, no perquè uns li han dit, sinó perquè ell mateix ha fet o ella mateixa, no? Ha fet una recerca sobre la veritat, per exemple. No? Llavors, quan tot això, tots aquests elements s'uneixen, l'únic que pot passar és que resplandeixi una bellesa. No? És com aquest resplendor de la veritat i la bondat que neix d'aquesta conjunció. No? Per tant, una vida bella, com a nivell de persona, a vegades ho diem, no? Aquesta persona o aquest noi o aquesta noia, quan estem coneixent algú, bueno, potser de físic no m'agrada tant, però quan la vaig coneixent, ai, no sé, no? No? Això és un exemple molt clar. Per què t'agrada? Si el físic deies que no gaire. Perquè estàs veient que les seves accions, la seva forma de vida, té una coherència que fa que sigui bella. Ho hem entès, no? Potser en aquest exemple... Sí. És que a vegades els humanistes hem d'aterrar. Sí. Describías un poco la experiencia de cómo la belleza, ¿no? El estar frente a algo bello te une con los demás. Y a mí eso me ha pasado mucho en conciertos de música. Claro. Que, o sea, tú estás con un tío al lado que no conoces de nada y frente a una canción que es bonita, frente a una melodía o tal, es como girarte y casi que le quieres dar un abrazo en plan te quiero, ¿sabes? Pero porque es realmente una experiencia que sin conocer al tío de nada, que igual no habla ni tu idioma y tal, ese idioma, no sé si se puede decir así, però és comú, en plan no... Sí, perquè la bellesa al final respon a un desig que portem en el nostre cor, no? A mi em passa molt això amb els alumnes, per exemple, quan jo ara estic a la universitat i faig didàctica de les llengües. Jo ensenyo a ensenyar llengua i literatura als futurs professors, no? I a mi m'agrada que, si ells ho han d'ensenyar, tinguin una experiència de la bellesa del text, perquè ho hauran de fer el mateix amb els seus alumnes. I aquest semestre té un grup boníssim d'alumnes, tot noies reduït, i hem estat llegint Orgullo i Prejuicio, de la Jane Austen. Hombre. Pues algunes venien amb molts prejudicis. ¿Sabes cuál es o no? Me suena, pero Iago, no... te l'has de llegir. És un clàssico, és classicísimo. I llavors, a vegades, la gent té la concepció de la pel·lícula, no? Esto es muy cursi i tal, no sé què. Vale. Però quan tu vas al text, una autora com Jane Austen, que sap definir la psicologia de la persona, de l'home, de la dona, que va al fons, i tu, amb els teus alumnes o amb els amics, et confrontes amb el text, vas al fons i reconeixes que allò parla del teu cor, hi ha un canvi de mirada. I, per tant, allò que semblava incomprensible, no? Una cançó que potser és incomprensible, quan te l'expliquen dius, uau! Llavors hi ha una nova mirada. I et porta, sí, a una comunió, a dir, ostres, és que això, que és vell i que és veritable, que també ho vull viure jo, em porta, el que deia abans, a commoure'm. I això amb el text literari és molt evident, no? Perquè si un alumne doncs, està en una situació semblant al que estem llegint, pot pensar i dir, jo realment aquest amor que estic vivint és el que realment desitjo, estic feta per aquest amor, o he d'anar més enllà. No? Llavors, a mi, per això m'agrada tant la bellesa, perquè va al fons del cor. És com una ferida, no? Ferits per la bellesa, això és també com una altra frase, no? Perquè quan hi ha aquesta obertura dins del cor, et permet anar al fons de les coses i respondre a aquesta pregunta. Per què això, cap a on em va, no?
¿Puedo? Pasa. No, es que es para relacionar un poco, que seguro que tú igual lo explicas seguro mucho mejor que yo, pero que entonces hay como una relación muy estrecha entre la educación y la belleza. Es decir, si a mí me han educado a ver como verdadero y bello una cosa, voy a vivir en una falsa belleza, entiendo, ¿no? Entonces, o sea, educar en lo que es verdaderamente lo bueno, lo bello i lo verdadero. No sé. És imprescindible, l'educació de la bellesa és imprescindible i sobretot el que dèiem abans, no? En un món on constantment estem corrent, on vivim d'experiències que fragmenten la nostra vida, és imprescindible posar els alumnes davant d'imatges i confrontar-los i anar més enllà. Llavors, l'educació és vital. I moltes vegades no, és que és molt fàcil ser professor. Bueno, ser bon professor no és tan fàcil, perquè és el que dèiem, no? Una imatge pot marcar perfectament. I avui en dia, no? Doncs les sèries, jo recordo fa molts anys el Juego del Calamar. Els alumnes a l'escola tot allà, sí. Bueno, doncs que això és una imatge que volem pels nostres alumnes. Llavors, educar en la bellesa, en què l'alumne sigui conscient d'aquesta bellesa, després perfecciona la seva persona. Perquè és el que dèiem abans, jo puc veure una posta de sol i avui en dia que estem molt acostumats a les pantalles, és veritat que potser el taronja no és tan cridaner com el que tinc en el mòbil. Llavors, quina llàstima, perquè al final estic perdent la relació amb la realitat, que és la primera font de coneixement i la primera font de poder millorar i de poder conèixer, no? Llavors, el professor, no? I també la família, perquè això és imprescindible, també les famílies, no? Hem d'educar a mirar, i per tant també el que dèiem abans, no? A contemplar, mirant, estimant, sent agraït d'allò que se m'ha donat. Perquè si jo només miro a mi mateixa, si jo m'educo només posant-me al centre, no hi ha diàleg amb l'altre. Jane Austen també, a Mansfield Park, té una escena maquíssima de la protagonista que està en una nit, no sé si és estiu d'hivern, però amb un cel preciós, estrellat, i diu: si les persones fossin capaces de posar-se davant d'aquest cel i de deixar-se impressionar per la grandesa d'aquest cel i sortissin del seu, potser, egoisme, no? O del seu cercle, no hi hauria maldat. Perquè quan tu surts d'aquest cercle i veus que tot és bell, un ja deixa del seu egoisme, deixa de mirar-se del seu malic, no? I per tant, és molt important això, és molt important, Iago, educar en aquesta contemplació, en aquesta mirada profunda de les imatges i de les persones que tenim al davant. I això també, el que dèiem abans, és un reclam, no? Perquè jo com em poso davant d'això? Jo com pels meus fills, pels meus alumnes, com soc, com em vesteixo, com visc, què els hi pregunto, que al final és estimar-les, no? Bueno, no sé si he contestat ben bé, Si no, tu segueix insistint. No, perfecte. Em fa gràcia perquè és com una conversa hiper hippie. Sí, és veritat, però... En plan, flores... No, però és molt... en el mundo... Que sí, Sí. O sigui, a mi m'encanta, però perquè a més jo en plan a casa em diuen la hippie de casa perquè a mi també soc molt fan de la creació d'aquestes coses. I em recordava molt quan parlaves de la literatura. Jo a la carrera vaig tenir una assignatura que era antropologia literària i analitzàvem textos com Crimen i Castigo, La perspectiva Nevsky, de Tolstoi, Dostoievski, tots aquests. I mai havia llegit jo res d'això. I realment em va agradar molt i ara ho estava recordant tot i penso, però és que també en aquestes històries, o sigui, perquè més me l'explicaven i tal, i em va agradar moltíssim, no sé per què, perquè no sóc una persona superantropològica, però... A ver, eres psicóloga. Sí, pero bueno. Sí, cada uno tiene un poco más d'aquí o d'allà. Però també penso que aquestes històries, recordo que era com patiment. O sigui, la perspectiva Nevsky, tens una part, una història molt maca i l'altra que és terrible. O Crimen i Castigo és la culpabilitat de la persona i tot i així recordo que m'agradava moltíssim, o sigui, la narració i tot. Llavors, i això em porta a fer-te la pregunta de ¿és possible que hi hagi bellesa en el patiment? Parece broma, pero te prometo que te iba a hacer la misma pregunta. No, precisamente porque parece todo como hoy en la belleza, pero en medio... Perquè sembla que en plan, estilo bonito i tot el mundo irà perfecte. Tu ahí aquí... Ja teniu molta connexió. Sí, els dos. Sí, és una pregunta molt bona, no? Perquè jo recordo al principi, quan explicava la bellesa, em deien sí, tot és fantàstic, tot és ideal, no? Però realment, quan patim,
o quan tenim aquest dolor, aquesta ferida que abans parlàvem, no? El patiment també ens porta a aquesta pregunta, no? O sigui, quan jo pateixo, sempre hi ha, en el fons, preguntes que sorgeixen d'aquest patiment, no? Per què? Com pot ser? Ho podré superar? I a la vegada, en aquest patiment, hi ha la resposta o hi ha també la cerca de qui m'està acompanyant en aquest patiment, no? I a vegades el patiment és fructífer en tant que i és vell en tant que no el visc sol. O sigui, quan jo visc el patiment sol, pot ser que no hi hagi bellesa, perquè no estic amb mi mateixa, estic constantment en referint-me a mi mateixa, no? Però quan sóc capaç d'aquest patiment compartir-lo, i per tant obrir-me a l'altre i compartir-lo amb l'altre, la bellesa d'una amistat, per exemple, que t'està acompanyant, que et diu, mira, és que jo he viscut el mateix, o jo no ho he viscut, però estic amb tu. En aquí és l'autèntica bellesa. I després, si reprenem el tema de Jesucrist, no? Que dèiem, no, avui en dia la bellesa s'entén com algo perfecte. Clar, Crist, el seu cos a la creu, és de pur patiment. Però d'aquest patiment sorgeix una salvació i un amor, no? Per tant, moltes vegades aquest patiment sembla que sigui un forat negre, però quan un es distancia del patiment, enteneu-me, distanciar, no el puc fer fora, no? Però quan un surt una mica d'aquest patiment, i segur que ho hem experimentat, no? I demana ajuda a algú, o amb el temps ho mires en distància, també hi ha aquesta bellesa, no? D'un acompanyament, d'una resposta o d'una reacció que no esperava. Per tant, sí, també hi ha bellesa en el patiment, no? I la imatge també de saber que el patiment ja no el visc sol o no el visc sola, perquè Crist mateix ja va patir-ho tot per un amor, no? Per tant, encara que sigui difícil, Eli, i no m'agradaria que aquest episodi fos, mira, la hippie que viene a hablar de la belleza i que està en les nubes, no? Clar, és que tot això passa per la realitat, que això és molt important, no? I per una experiència, perquè tu en un concert ho has viscut, tu llegint els llibres t'ha agradat, perquè al final aquests llibres parlen de la persona, i tu com a persona, Eli, t'identifiques amb això. Sí? Per tant, en el fons, encara que sigui una cosa com molt filosòfica, la bellesa està present en aquest vermut. M'explico? La cosa és com ens posem davant d'aquesta bellesa. És una bellesa que m'obre i que, per tant, el patiment em permet, doncs, el que dèiem, buscar un amic, buscar un acompanyament, unir-me amb la meva família, o és un patiment que visc sol? Perquè quan llavors vius sol, que és aquest altre problema, no hi ha obertura possible. No hi ha salvació possible. No puc salvar si estic tancada. O sigui, no deixo que res em penetri, que res que res m'afecti, no? Sí, per fer-ho com un... Sí. Per entendre-ho i aterrar-ho una mica. O sigui, podríem dir que la bellesa en el patiment està en tant en quant una persona s'obre a les persones que l'estimen. Sí, no sabria si l'afirmació exactament filosòfica és aquesta, no? Però jo sí que ho viuria així, no? Sí. Al final, el patiment és vell quan el pots compartir amb algú altre, no? I això sí que és veritat que és com el nucli de l'amistat, no? Dues vides que volen el bé de l'altre per si mateixes i que s'acompanyen amb tot, no? Llavors, en aquest patiment jo puc trobar bellesa sense ser sostinguda per un altre. Quan jo visc sola, però això no només és en la bellesa, és tota la vida, no? Quan tot el que jo visc ho visc sola, és horrorosa, no? La vida és que no té cap sentit, perquè a més no estem fets per viure sols, estem fets viure perquè som socials i per viure amb els altres, no? Que también creo que hay otra clave, y lo has dicho dos veces, una al principio y otra ahora, que es la relación entre belleza y entrega, sí, donde muchas veces hay sufrimiento. Es decir, yo lo pensaba mientras hablabas, o sea, nosotros en el podcast hemos tenido la oportunidad de hablar con gente que ha sufrido mucho. Y a mí me ha conmovido escucharles hablar de cómo han sufrido y cómo, ¿no?, se entregan por un hijo que está en el hospital, por tu madre que está enferma. Entonces ahí es verdad que no sé si es válido referirse a la propia experiencia, pero sí. O sea, hemos hecho... És imprescindible referir-se a la propia experiència, Iago, és imprescindible, perquè si no llavors sí que no aterrem les coses. Tu has tingut experiència d'això i tu t'has commogut davant d'aquesta realitat. I aquí hi ha una bellesa, no?, en aquesta entrega. Perdona, acaba. No. És que, no, això ho hem de dir. No, sí, m'encanta. M'ho expliques tu millor que jo. Bueno, no sé. No, però que el que et volia dir és que ho has dit com dos cops, però si podies aprofundir més, no?, en plan de...
És que em sembla que has dit que la bellesa més profunda és la de l'entrega, no? I parlant de Jesús, però també en la vida humana, en plan, jo pensava la meva mare quan jo era petit i s'entregava a mi... I ara també, segurament. Sí, exacte, sí. Sí, visc a casa encara. No, però vull dir, en plan, que ningú diria, oh, esto es feo, que tu madre se entregue por ti, al revés, todo el mundo diria, guala, qué bonito, Quin saps? gest tan vell, no? Sí, bueno, no sé si vols en plan... Sí. Mira, el que us explicava abans, no, en aquest món més relativista i on la bondat està totalment deslligada de la caritat, no, des del Consell Pontifici de la Cultura deien mira, hi ha una via que és la via pulcritudinis, que és la via de la bellesa, no? Per poder trobar-nos amb Déu. I llavors diuen, la bellesa de la creació és com el primer step, no? El segon és la bellesa de l'art, literatura, música, i el tercer és la vida, i diu, la màxima bellesa és el rostre de Crist, però tota la vida dels sants o les persones que s'entreguen als altres, no? Llavors, aquesta entrega, que és el que dèiem, no? Perquè té un sentit, la teva mare s'entrega a tu perquè t'estima, perquè vol el teu bé, no? Tot això fa que sigui vell, però també en el sentit del professor que fa classes, el psicòleg que està a la consulta, no? Totes aquestes entregues i tota aquesta, que al final és estimar, sí? Reflecteix aquesta bellesa, no? És aquest resplendor d'aquesta bellesa, no? Llavors, per suposat, l'entrega màxima és l'entrega de Crist a la creu, però quanta gent en el dia a dia s'entrega per nosaltres de forma totalment anònima. Quants sants també, no? O sigui, per una vida que es dona. Llavors, això jo crec que també és una cosa que hem d'educar, no? I que hem de ser nosaltres portadors de tenir aquesta capacitat de veure aquestes vides, no? I moltes vegades donem per fet que el sol surt cada dia, donem per fet que la mare em planxa la roba cada dia, que em prepara el tàper, o que hi ha un senyor a la universitat, no?, que està cada tarda a la porteria, ho donem per fet. Però com diferent és quan ho mirem estimant i dient, ostres, això se m'ha donat, no? O això jo no he fet res perquè la meva mare m'estigui encara fent el que sigui, no? Y yo creo que es un cambio de actitud. Y también relacionado con todo esto, el tema de ver la belleza y también la entrega en lo sencillo. Que lo decíamos al principio, ¿no? Que igual es de lo más difícil, pero a veces uno ve típica película, ¿no? O sea, el tío que da la vida por... Yo me acuerdo siempre de la peli de Hasta el último hombre, que es esta, que es historia real, ¿no? Que salva a 40 personas y dices, ¡buah! Yo quiero eso, ¿no? Pero a veces la belleza está mucho más al alcance de la mano en gestos pequeños, y lo mismo que decíamos de las cosas pequeñas de cada día, decir, oye, mira, pues qué bonito esto, el gesto de tal. ¿Cómo te entrenas para esto? Es quizá la pregunta en plan... Empezando. Esto es como el típico anuncio del gym, ¿no? Sí. Que el primer día tal... Sí, es como la suscripción, es fácil, ¿no? Todo el mundo le parece muy atractiva, però després cal una constància, no? I cal un hàbit, no? Això és molt el tema de les virtuts. Però jo crec que el primer és, o sigui, aquesta lentitud de la vida, no? Si jo sóc capaç d'anar més tranquil·la, podré veure millor i podré agrair. Jo, per exemple, ara quan vaig a la universitat a Sant Cugat, hi ha una cua cada matí horrorosa. Llavors, una té dues opcions. O posar-se de mal humor, és que ja arribo tard, és que no sé què, és que no sé quantos, o jo sento pensar que estic una mica boja, perquè em poso el cotxe, abans em posava molts podcasts, però al final jo tampoc escoltava perquè estava massa pendent de la caravana, miro per la finestra. Llavors, de cop i volta, amb totes aquestes pluges que hem tingut, mires i dius, ala, hi ha una rosella. Una amapola, sabeu, no? La flor vermella preciosa. Enmig de tota la brutícia de l'AP7. Allà hi ha una rosella. Uau! Llavors, gràcies, senyor. No? O sigui, això és molt hippie, potser, no? Però és veritat, però és la forma de vida, no? O el senyor o la mare, doncs mira, mama, gràcies. Però això és començar, no? O el porter, bon dia! La gent, clar, es peta de riure perquè, o quan jo estava al col·le, molt bon dia i bona hora, no? Doncs són gestos i s'ha d'exagerar per poder-ho adquirir. I s'ha d'anar entrenant. I a vegades, com que anem amb l'automàtic posat, no ens n'adonem. Llavors, la clau és pausa. No, ara no cal que anem a 0,5, no? Però quanta gent escolta, per exemple, els podcasts o els àudios ràpid? Clar, és que quina llàstima, no? Llavors, el punt és anar més a poc i també fer més silenci.
quan jo estic fent silenci, puc repassar el dia i recordar, que m'encanta, sempre ho explico, recordar és tornar a passar pel cor, recordar, tornar a passar pel cor. Que important és els records, la memòria del dia d'avui, no? Doncs quines persones el dia d'avui m'he parat, doncs, bueno, i després, doncs, mira, doncs, potser he de demanar perdó perquè ho he passat per alt, no? Però que important és això. Llavors, Iago, començar, no? Tot està en començar i en ser constant, no? I anar adquirint aquest hàbit. És com les virtuts, no? Hi ha llibres que diuen que hacen falta 20 dies, 30 dies, 150 dies, no? Per poder-ho assolir. Mira, tu comença... Són 22. I ves fent, no? Però s'ha de començar. ¿Tienes alguna pregunta? Yo sí, ¿tú? Sí, pero la mía es como muy random, en plan, que quizás no vale la pena. Entonces, bueno, o sigui, has parlat, diversos cops durant el podcast hem parlat de l'entrega de Jesús com a act de bellesa també i tal. Et volia preguntar com t'ha ajudat a l'estudi del que és la bellesa a nivell humanístic, antropològic, filosòfic, a la teva fe. O sigui, si hi ha una relació, que sí que la hi ha, no? I ja ho has dit, però quina relació i com t'ha ajudat a tu a nivell personal, no? De veure la bellesa també de la fe, de l'església, de... Sí. Mira, a mi em commou molt. O sigui, jo no sé vosaltres, però jo de veritat que el meu cor està com encès, no? Perquè, clar, al final, quan tu ets conscient que tot el que tens se t'ha donat, és que ja està, no? Vull dir, doncs gràcies, ja està, no? I per això l'adoració, que, bueno, no? Tenim aquí, vosaltres sou uns grans fans de l'adoració, no? L'adoració al final és posar-te davant del Senyor i dir, Senyor, és que ets gran, és que m'ho has donat tot. Llavors, jo, quan vaig començar a estudiar en concret el tema de la creació i comences a indagar, no? I a veure que al final la bellesa entesa, o sigui, la creació, perdó, entesa en la nostra fe és un pla amorós de Déu. I hi ha un poema molt maco del David Jo, que va venir també a l'Escalinata, fantàstic, es diu La carta d'amor, que diu, reps una carta d'amor i abans de llegir-la ja la mesures, ja la intentes explicar, sintetitzar, la mires, la gires, i llavors va explicant, no? Tot el que avui en dia basem molt en aquesta idea analítica, científica, no? I diu, i al final obres la carta i te n'adones que és una carta d'amor, perquè la creació és un pla d'amor. El Senyor podia no haver creat, però et crea a cadascú de nosaltres de forma única. Fixeu-vos que ningú és igual, però ni els insectes, ni no sé, les formigues, no? Però segur que hi ha alguna cosa que és única de cada creació del Senyor, no? I davant d'això, clar, la meva fe, doncs penses, és que tot se t'ha donat. Llavors, he de poder reconèixer i lloar el Senyor davant d'això. Llavors, tot aquest estudi, també l'art, per suposar, no? Les catedrals, o per exemple, Gaudí mateix, no? Que tenim aquí la Sagrada Família amb aquests colors, les formes, penses, ostres, és que realment jo estic a la Sagrada Família en un dia ple de sol, entra la llum a través dels cristalls i et commou perquè dius, ostres, aquesta bellesa d'on surt? Llavors, això moltes vegades també a mi, ara que estic estudiant el doctorat, no? M'ajuda molt perquè a vegades et penses que els teus problemes són... o sigui, a mi a vegades em passa, no?, que miro la realitat i dic, és que em falta això, és que ara no he pogut tenir aquesta beca, és que ara no m'han donat això. Però quan em distancio, faig silenci i me n'adono que no em puc queixar perquè ja se m'està donant tot, t'ajuda a recordar i dir, Carla, què t'estàs queixant? Filla, vinga, pavila. No? Però és veritat, quan tu ets capaç de veure el món com un regal, com una carta d'amor, on el Senyor t'estima ja t'estima, on no s'està constantment fent això, no, perquè ja estàs sent estimat, clar, et canvia la mirada de les coses. Llavors, per això és important el silenci, que a vegades costa trobar-lo, però s'ha de buscar, i s'ha de buscar moments amb silenci per poder tenir aquesta consciència. I després també, sí, o sigui, com no donar les coses per fet, no? O per, sí, ja, això ja se m'ha donat, ja està, ja tornarà a sortir el sol demà. Potser demà no surt. Te puedo hacer también una pregunta pinchando un poco, pero pensando en... Ay, Mara. No. O sea, pensando en gente que a lo mejor te dice, no, claro, tú eres capaz de ver la belleza porque has tenido una familia buena, porque has nacido en Masnou donde hay sol, porque tienes... Sí. No, en plan, una terraza desde donde tienes buenas vistas, pero claro, mira mi vida, esto es mierda, esto es basura, esto es basura, esto es sucio.
incluso se puede llegar, bueno, no lo sé, pero como a decir, es que yo no creo que haya belleza, ¿sabes? Desgraciadamente porque no has visto o no te han enseñado a ver, ¿no? Entonces, O que quizás es un constructo social también. entonces tú quizá como que le dirías, ¿no? A una persona que igual está escuchando y dice, mira, a mí no me cuentes tal porque si yo miro mi vida en plan bonito no hay nada, ¿sabes? Sí, és veritat que potser jo aquí estic explicant una part, no, de la meva vida, però per suposat també hi ha hagut doncs moments, no, de ferida, i que amb el temps tu veus part de la teva història i quan ets capaç de reconèixer el que insistia, no, que la vida se t'ha donat i ho aculls, te n'adones que tot té un sentit en aquesta història, no? I és veritat que potser a vegades costa molt trobar la bellesa, no? Però ni que sigui amb una cançó, ni que sigui amb passejar-te o veure una persona que a l'escola et va dir això. O sigui, sempre tots hem tingut experiència, encara que la vida sigui dolorosa. Alguna cosa ens ha despertat i ens ha suscitat. L'altre també és tant que sapiguem estirar del fil, no? Perquè si jo avui en dia vaig de pressa tota l'estona i a l'estació, tot el que tinc al meu voltant, és difícil poder percebre aquesta bellesa. I jo no vaig néixer hippie, enteneu-me. No vaig néixer, uah, tot el món se m'ha donat, que bé. No, insisteixo, també hi ha patiments, no? I a vegades costa. Però quan un és capaç d'acompanyar-se també, no? I de tenir amistats, potser, o tenir algú, ja no dic un amic, però un professor o algú que et pugui dir mira això altre, mira allà. No vull posar amb el foc, però crec que sempre hi ha algú, no?, que ens pot salvar perquè ens acosta a alguna cosa que potser després diem allà em van salvar, no? O en aquella experiència o en aquella mirada que em van mirar, no? Pere, per exemple, això la mirar i en la mirada el va perdonar. Sempre jo crec que el Senyor ens troba, no?, en la realitat, en la de cadascú. I sí, no voldria de veritat que això fos, no, una experiència de, mira, és que és molt afortunada, que ho soc molt afortunada, no? Però també hi ha un entrenament, no?, en la vida. Llavors, qui estigui escoltant i visqui la seva vida o vegi o es negui a veure una bellesa, jo l'animo a que sigui capaç de mirar al voltant, perquè estic segura que el Senyor també el trobarà en qualsevol cosa petita, fins i tot, potser, però estic segura que al final, si som estimats, el Senyor és el primer interessat, no? I a vegades costa, Vull dir, no... Però han de ser persistents. Sí. En realitat se'ns acaba el temps, però jo vull fer la meva pregunta, que no té... És molt random, perquè... Pregunta random. Es que además creo que no és ni una pregunta, però... No, pues un comentari de tancament i fantàstic. Però jo t'ho deixo a tu perquè facis el teu comentari, ¿vale? Es que es una observación que yo he hecho a veces, ¿no? Sí, ya te he dicho que soy muy fan de la creación y en plan, sí, m'al·lucina. O sigui, és com va, da igual, no vull entrar perquè em poso molt hippie. Però una observació que he fet és que a vegades tu veus una imatge en el mòbil d'un bosc, d'un cel, d'un mar, tal, una posta de sol, i dius, que maca, però quan la veus amb els ulls de la realitat és molt més maca que la foto. Si tu fas una foto, una posta de sol, i mai serà tan maca com quan la veus amb la realitat. I com que això em sorprèn moltíssim realment, perquè ja pots tindre l'iPhone més Pro o la càmera més bona, que sí, que és una bona imatge, i si tens una pantalla gran encara la veuràs també molt bé, les catarates del Niàgara, saps? En plan... Però si estàs allà, és tan diferent, i dius, com és que no m'impressiona tant quan ho veig darrere d'una pantalla, per molt que sigui panoràmica? Perquè estem molt ben fets, Eli, i al final, quan tu estàs davant de les catarates del Niàgara i no només ho estàs veient, sinó que ho estàs olorant, ho estàs sentint, no? Al final el coneixement, com dèiem, és percep a través de la realitat. Quan estic davant de la realitat i em deixo impactar, per molt que se senti el soroll de les catarates a través del telèfon mòbil, no serà el mateix, no? I l'experiència davant d'allò, clar, no és el mateix que veure una foto per molt iPhone Pro que tinguis, no? I insisteixo, no? Al final estem fets per la bellesa, no? Ratzinger deia, quan va venir a Barcelona a consagrar la Basílica de la Sagrada Família, deia, la belleza és la més necessitada de l'hombre. Però, a la vegada, quan ens posem davant de la bellesa, és que, és aquest, uau, no? Quina posta de sol. I després la pots recordar, però no serà el mateix.
que quan estaves allà veient-la, no? I és perquè és tot tu estàs davant d'aquesta realitat i t'estàs deixant impactar per aquesta realitat, no? I després també una cosa que sí que m'agradaria dir, insistir, no? Que a vegades ens pensem que la cura del planeta, i això és una mica el meu TFG, no? És només pels hippies. I crec que és imprescindible per tots els creients de tot, o sigui, de totes les religions, de tothom, és per tothom. Perquè i ara faig la coletilla, no? Ara que fa 10 anys que el papa Francesc va fer l'encíclica Laudato Si, no? Aquest llueu al Senyor. Tota la creació lloa al Senyor. I quan el Senyor ens va crear, que això també és molt bonic, perquè el Gènesis crea tota la creació i diu, era bo. Quan crea l'home diu, era bo de debò, era molt bo, no? I ens demana que cultivem la terra i la cuidem. I hem de llaurar la terra, però també l'hem de cuidar. I llavors ens pensem que la creació passa només, la cura del planeta, no, és que això, bueno, perquè després el container ja tot es recicla i es barreja. Ja, però és que perquè tu puguis realment reciclar bé, enteneu-me, tu t'has de creure que se t'ha donat la creació i que és la teva casa. I és la teva casa, però la del teu germà i la de tot el planeta i dels pobres, que això és una cosa que a vegades també no ens en recordem, però és que la creació també som els fills, som les persones. I quantes vegades pensem que el problema només és en el reciclatge, però és que això és no és el mínim després un problema greu, però és que hi ha molts problemes, no? Tota la crisi social que vivim també és una crisi del planeta, no? I per tant a vegades, no, això són els hippies. No. Tu, que ets creació de Déu, que el teu pare t'ha regalat això, tu ho has de cuidar. No, és que en mi casa, la casa meva, el meu germà, tot tirat per allà. No tinc germans, però tot tirat per allà. Com pot funcionar una casa que un germà té tot desendreçat, deixa el plat a sobre la taula, no recull? Veieu que no pot funcionar aquesta casa? Sí, no? Us estic convencent? Quan tu te n'adones d'això i veus que se t'ha donat, clar, dius, és que sí, doncs és que el que he de fer és recollir el plat. No? I això amb tot, no? Per tant, a vegades em sap greu perquè no, és que nosaltres som d'aquí i això no ho veiem així. No, és que és una carta d'amor per tu i per tothom. I aquesta carta s'ha de respondre i s'ha de cuidar. O sigui, que reciclem i nada de xicles ni cigarritos en el suelo. No diguem això de reciclar, no? Sinó que deixem-nos... No, vull dir, perquè al final tot queda en el reciclatge. Sí, és importantíssim, però és que quantes coses més s'han de fer per cuidar. O sea, no, solo decir que con respecto a esto, cuando has hablado de la contemplación, Clar. yo lo iba a decir porque decías que contemplar es mirar con amor y cuando miro con amor entonces quiero cuidar. Claro, entonces... muy bien, Iago, molt bona síntesis. Molt bona síntesis. Això que Positivo. Que surti amb el volumen més alt, no? No, bueno, però ho has dit tu, o sigui... Clar, sí, quan tu estimes vols cuidar això. Sí. Això és, per això el Papa Francesc diu que és la conversió ecològica. És adonar-te que s'ha donat i que tu vols cuidar. Llavors després sortirà el reciclatge, després sortirà el posar la temperatura de l'aire, no fa tanta calor a una temperatura a una altra. Després hi ha moltes maneres, però el primer és dir, això se m'ha donat i he d'estar agraïda perquè jo no he fet res per mereixer-ho. Ole! Ha quedat molt de titular, això. Sí. Aprovat. Oh, brutal. Sí. Pues moltes gràcies, Tu per venir. per donar Per aquest venir. espai, Sí. per la bellesa i tant de bo, tants oients que escolten l'Escalinata reconeguin, no? Aquesta bellesa que, de veritat, és Del que dia a dia. Sí, del I dia a es dia. nota que ets profe perquè ho has Sí, fet com superbé. Jo estava en plan... Sí. Flautista de Hamelin, no? Vale. Bueno, amb això ens despedim de tu, Carla. Moltes gràcies per haver fet l'esforç de venir des del Masnou. Crec que arribes a temps per la posta de sol. Així que ens veiem aviat. Sí, tant de bo. Seguiu amb molts més capítols i també responent a aquestes preguntes, no? Que són tan importants i que a vegades, com que no les comencem a pensar, ja les deixem com... Bueno, això és per alguns, no? No, és que són preguntes per tots. Així que gràcies per fer-ho possible. Gràcies a tu. Sí que amb això ens despedim. Qualsevol dubte o qüestió o aportació que tingueu, ens podeu escriure a escalinata@esglésiajove.barcelona o per Instagram l'Escalinata Podcast i... Nos vemos en el próximo episodio. Suscríbanse. Suscríbanse. Adéu. Se me olvida.